Si afineu bé l'oïda, segur que us sonarà d'allò més. Sí, és la versió en anglès de la mítica Remena nena de Guillermina Mota. L'islandès Halldór Mar l'adapta amb 9 temes més ben coneguts i populars del moviment de la nova cançó catalana. Home, per exemple, el vent, no? Que el Raimon ho faci. El vent, la cara al vent, els ulls al vent, la cara al vent. Però clar, si ho fem amb un ritme una mica més... Llavors tenim la... The wind, face in the wind, heart in the wind, hands in the wind. Va venir a Barcelona el 1993 per seguir els seus estudis musicals. Va trobar l'amor i s'hi ha quedat. Enguany ha publicat el disc Wins, temes que s'exportaran a arreu. Jo ho he dit a vegades, i a vegades ho dic inclús en algun concert, que, per exemple, Paraules d'amor, si l'hagués cantat a l'Elvis, hagués sigut un Love Me Tender claríssim. Això, per mi, això ho penso. El Small Country de Hugh Jack també, o sigui, penso que són cançons que haguessin triomfat en el món. Ha estat l'encarregat de presentar en Villa Carolina la segona edició del cicle Músiques Sensibles, que tindrà lloc del 6 de novembre al 14 de desembre a la Sala Foyer del Gran Teatre del Liceu. El 10% de les entrades recaptades es destinarà a entitats socials.